qüestió de 10 minuts ja podem agafar plats, encara que no hi vist, i una altra vegada que les trobeu bones i gràcies a tots per venir. Un altre pic, un altre pic. Aquell grup de gent que hem organitzat aquest dinar, no hem d'oblidar que hem presentat les eleccions de diumenge dia 24. Aquest grup de gent, si voleu dir-ho, és un grup de gent jove, gent d'altres edats, de totes les edats, gent que participa en moltes associacions i gent que té moltes coses que portar. Jo crec que dia 24, diumenge que ve, heu de tenir en compte tota la gent que fa feina per poble, la gent per quins motius fa feina per poble, i que no es pot servir dels senyors. Jo crec que heu d'esperar que la gent que faci feina per poble només faci feina per el poble. I no el promovem, fer feina sobretot per el poble. Moltes gràcies a tots i bon profit. D'aquí, coneixem els problemes d'aquí. Ja tenim mateixos problemes de feines que pugui tenir nosaltres, o per aparcar aquí, o per aparcar allà, o quan vagin els centres de salut, tenim els mateixos problemes. Podria venir a no, mentre de vuit ja acabat finir-se ja. I ja haurà acabat. Jo crec que hem fet aquest dinar, que ha estat un dinar germanor. Jo crec que hem de reivindicar la gastronomia pròpia, el patrimoni propi i la nostra identitat. Hem de fer poble i si fem poble en consciència i treballem des del poble i per al poble, jo crec que podem aconseguir un futur molt més pròsper.